Benicolet és altre poble de la Vall d'Albaida que en agost celebra les seues festes patronals. Del seu ampli programa que s'enceten amb moros i cristians segueixen els 3 dies d'honrar als patrons, la Puríssima, la Divina Aurora i el Santíssim Crist de la Fe, sent aquest últim al qui els veïns professen una gran devoció. I es va demostrar una vegada més en la solemne processó que arrencaria el dimarts 6 d'agost a les 9:30 de la nit. Una cita en la que acudia pràcticament tot el poble, els membres de les filaes morocristianes i la corporació municipal, molt ben acompanyada per nombroses autoritats de la comarca. Avui ja és l'últim dia, diríem el dia gran. El dissabte vam fer l'entrada de moros i després ja tenim 3 dies de festes. Diumenge el dia de la Puríssima, el dilluns la Divina Aurora i avui celebrem el dia del Santíssim Crist de la Fe. La veritat que han transcorregut les festes molt bé, molt bé. La gent ha participat molt en tots els actes i jo des d'ací dono les gràcies a tota la gent per la participació, als meus companys de la corporació municipal i a tot el poble de Benicolet. Com cada any és la festa gran, la gent col·labora en tots els actes, des de la despertar, en la missa, després el convit, esta vespre en l'actuació infantil, després cornetes i tambors i ara, com no, en l'acomiadament per la professó. El volteig de campanes anuncia l'eixida de la imatge del patró amb el so de les cornetes de la banda Mare de Déu Blanqueta del Grau de Gandia. Una talla profusament decorada amb flors, roges i altres elements vegetals i que serà duta a coll durant tot el recorregut per 8 portadors, vestits amb camisa blanca, pantaló llarg i faicí roig amb la imatge del sant. I com diem, aquesta cita també es distingia per l'ampla representació política present. L'alcalde desfilaria junt a la vicepresidenta primera de la Diputació, Natàlia Anguix, i el president de la Mancomunitat de la Vall, Ismael Sant Víctor. Però també es va comptar amb la presència d'alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores de 15 municipis de dins i fora de la Vall, i a més pertanyents a diversos partits polítics. Ja és una tradició vindre-s'hi a acompanyar a Ivan, a l'alcalde i a la corporació, a la professó, al dia gran de les festes de Benicolet i després al sopar que organitza l'Ajuntament. I la veritat que contenta d'estar així amb els alcaldes i alcaldesses de la comarca de la Vall d'Albaida, que la veritat és que este mes d'agost és un mes de festa i estem veient-se en tots els pobles. Este mes d'agost l'agenda està un poc completa. Efectivament, avui estem a Benicolet, és la segona, perquè ja vam estar la setmana passada en Ayala Almoferit. Com és tradicional, en tots els pobles de la comarca, entre nosaltres es conviden tots i sempre que podem anar anem a recolzar a tots els veïns a disfrutar de les seues pobles, de la seva companyia, de la seva hospitalitat. Intentem no fallar a cap, però claro, el mes d'agost està a tope. Però fem un esforç important perquè, igual que a nosaltres, a mi m'agrada que vinguin a fer així, nosaltres també ens agrada anar a tots els pobles i sentir-se part de la festa de cada poble. És el que en agost tenim, cada 3 dies hi ha acte en un puesto, com bé dies vam estar el dissabte en Aielo, avui a Cim Benicolet, el divendres en Bègida, després ja ve Palomar, Bufal, el Farcí, Castelló, això, acudir a tots aquests pobles que ens conviden i que un poc s'han de donar el recolzament als alcaldes, però jo crec que avui l'exemple de fer política i política per a les persones el tinguem avui en Ivan, que té així tota la gent que ha vingut a recolzar-lo, perquè moltes voltes els alcaldes tinguem massa actes, però quan a un poble van de tots els partits, jo crec que és el que avui s'hem de quedar, que Ivan és una bona persona, en ganes de fer-ho bé, jo crec que tinguem un alcalde per temps. Estic molt content i orgullós com alcalde de Benicolet que estiguen tots així acompanyant-me. I també estic content i dono les gràcies que m'acompanyen la vicepresidenta de la Diputació i el president de la Mancomunitat. A tots ells es donen moltes gràcies per acompanyar-me. Per a mi, com a alcalde de Benicolet i per al poble de Benicolet, és un orgull que avui estiguen així acompanyant-nos al poble de Benicolet i a mi. Notable fou també la presència de veïns portant ciris rojos, símbol de penitència, i dels membres de les 7 filaes del poble, tenint el capità d'aquest 2024, Quique Català, pertanyent als moros, als jeques, l'honor de desfilar just davant la imatge del patró.
D'aquesta processó també destaquen les ofrenes de foc al llarg del recorregut que se li ofereix al Crist de la Fe tan venerat i volgut. Després de molta emoció, la imatge entra de nou a la parròquia abarrotada de fidels. I els sentiments a flor de pell tornarien a fer-se patents al moment de ballar l'anda per part dels portadors, amb l'acompanyament de les cornetes. Un espectacular castell de focs d'artifici il·luminaria el cel de Benicolet en el dia gran de festes.